En primer lloc, doncs, us torno a presentar les autoritats aquí presents. És un plaer per tots nosaltres ens comptar amb la Montserrat Turu, presidenta alcaldessa de l'AMD de Vall d'Oreix, i amb la regidora d'Esports, la senyora Mercedes Rojo. Moltíssimes gràcies i els cedeixo la paraula. Bé, bon dia, i el dia és esplèndid. Moltes gràcies per haver vingut a la quarta edició de les 5 milles femenines de Vall d'Oreix. Des del primer any que van apostar per a aquesta carrera, una carrera diferent, una carrera que me la va proposar un veí de Vall d'Oreix, el Joaquim, que és el director de la cursa i que està aquí amb nosaltres, que no sé on està, però ara vindrà, i que des de l'àrea d'esports van creure des del primer moment. És una aposta complicada, l'esport femení és un esport que se li té que donar una empenta sempre, i nosaltres des de l'AMD de Vall d'Oreix, que l'àrea d'esport va començar molt petita i ara ja tenim a la Susana, que com dona també aposta molt per a l'esport femení, nosaltres creiem en aquesta carrera. És una carrera gratuïta, és l'única femenina a tota Catalunya. En altres poblacions ho van intentar, però es van desanimar. Nosaltres no ens vam desanimar mai. Vam començar amb 17 dones i avui eren més de 150 que estaven corrent. Això és un èxit. Nosaltres des del petit poble de Vall d'Oreix estem molt orgullosos i us donem moltíssimes gràcies a totes les dones, noies, menys petites, i sobretot avui és un dia de passar-ho molt bé, de disfrutar d'una cursa que el que venim és a reivindicar l'esport femení a tota Catalunya. Moltes gràcies. Bé, què afegir? Agrair-vos la vostra participació, felicitar a les que heu tret premis, i en definitiva dius que sense vosaltres aquesta cursa, aquesta milla, aquestes 5 milles femenines no tindria cap sentit. Ja veieu que és una cursa jove, té tot just aquesta vegada, avui és la quarta edició. Esperem que cada any tingui l'augment que ha augmentat, només que sigui el de l'any passat respecte a aquest, que quasi és una, que diguem que quasi hem doblat el nombre de participants. Deixeu-me dir que no només hi ha la vostra participació, sinó també el suport d'empreses, d'altres institucions, com és l'Institut Català de la Dona i la Diputació de Barcelona, i després la gran ajuda de les empreses que han esponsoritzat, que són Hierros Loesa, Running Vallès i la gent d'Stand Home, que a més els demanem que pugin a les seves representants, a la Margarita o a la Maite, qualsevol d'elles dues. Per tant, gràcies a tots per haver vingut i a totes, gràcies per haver participat, i esperem tornar-nos a trobar tots, totes, i amb moltes més dones encara, la propera edició, l'any que ve. Gràcies a tots. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies a totes dues. Començarem aquest acte de lliurament de premis rebent a l'atleta que aquest any se li fa l'homenatge. Sabeu que cada any hem volgut intentar fer un homenatge a una atleta, a una dona representativa dins el món de l'atletisme, en aquest cas. Aquest any és un autèntic plaer presentar a l'atleta homenatjada, que va ser també la guanyadora de la primera edició d'aquesta cursa, una atleta que tots vosaltres coneixeu i que és la Laudelina Franco. Un fort aplaudiment per rebre aquesta corredora. La Laudelina és dues vegades campiona d'Espanya de 100 quilòmetres. Actualment encara és campiona perquè s'han de complir una sèrie de requisits per perdre aquesta titulació i no hi ha ningú que encara l'hagi aconseguit. És una corredora que ella mateixa diu que és una treballadora, perquè l'esport, i més l'esport professional, doncs és molt difícil i s'ha de compaginar amb una vida laboral i familiar, i ella diu que el seu secret és doncs córrer tots els dies de la seva vida com a mínim una hora, i que és una corredora de Collserola, és a dir, ella resideix a Barcelona, fa temps, corre la matinada per Barcelona i s'entrena a Collserola. Li cedeixo la paraula i demanaria un fort aplaudiment per acollir-la. Quería presentarme, soy la actual campeona de España de 100 km ruta, que tengo el récord de España de
6 horas ruta en 67 kilómetros, 375 metros. En fin, como un poquito para que me conozcan un poco más, tengo 100 kilómetros pista en 8 horas 47. Y en fin, que quería agradecer aquí a la organización por recordarse de mí y darme un aliciente en este momento difícil que estoy pasando, porque llevo 9 meses lesionada, tengo una doble lesión de ligamento cruzado y rótula, y a partir de aquí hasta un año y medio más o menos tengo desaconsejada competir. Y nada más, y muchas gracias a todos. Molt bé, doncs, òbviament, aquesta atleta es mereix el dorsal número 1 de la cursa que l'havíem guardat a l'Arella, perquè de fet pensàvem que voldríem comptar amb ella en aquesta edició. També li fem lliurament, doncs, a part del dorsal número 1, perquè l'alcaldessa, doncs, una sèrie d'obsequis i records, que és el mínim que podríem oferir-li. I el més gran de tots, doncs, és el vostre aplaudiment, la vostra escalfor, el nostre suport perquè passi aquesta lesió, perquè puguem veure-la molts anys aquí corrent pels nostres carrers. I una mica d'una recompensa, no? Ella, com tantes dones i tantes persones, doncs que... Molt bé, doncs vinga, anem a començar amb el lliurament de premis. Tenim un... Hem creat una categoria esporàdica, momentània. Una categoria esporàdica i momentània, absolutament improvisada, de la qual estem molt orgullosos. Volem donar el nostre suport, el nostre agraïment a una corredora que ha arribat l'última, és cert, però que ha fet una hazanya, ha sigut un mèrit indescriptible. Estem molt orgullosos de rebre aquí amb nosaltres la Verònica Llorenç, dorsal número 76. Un petó, un beso per a ella i un obsequio de part de la responsable de l'empresa Stand Home, que li va fer l'entrega d'un obsequio absolutament simbòlic que representa moltes més coses. Un fort aplaudiment per a ella. Muchas felicidades y que vaya todo muy bien, no solo el deporte, por supuesto. Gracias, Verónica. Molt bé, comencem amb la Milla, que són les atletes que ja porten més temps esperant. Intentarem anar per feina, no us farem esperar massa, sabem que és l'hora de dinar. Anem a començar, doncs, amb la categoria més jove de la Milla, que són les atletes cadets. Aleshores, comencem. Segona classificada a la Milla, l'atleta Judit Galí del Club Natació Sabadell. Us vull explicar una història sobre aquesta atleta. Aquesta atleta ve acompanyada ni més ni menys de dues germanes i la seva mare, totes quatre corredores i també assídues en aquesta cursa. Un fort aplaudiment per ella i pel suport que rep, òbviament, a la seva família. Esperem, doncs, veure'ls més aviat per aquí i que estigueu tan contents com ara. Jezabel Vilardell és la guanyadora de la Milla Cadet. Un fort aplaudiment per la Jezabel, que amb un temps de 13 minuts 22 segons s'ha proclamat campiona d'aquesta categoria. Felicitats, Jezabel. No he tret. Fort aplaudiment per la categoria Cadet d'una Milla, la Jezabel i la Judit. Molt bé, perfecte, molt bé. Anem per la categoria juvenil, així doncs, nascudes al 88 i al 80, i al 91, perdó, 88 al 91, aquí sí que tenim tres corredores en pòdium. Cridem en tercera posició a una valldureixenca, si no m'equivoco, és la Laura Enric Puigdemont, del Pureza de Maria. Fort aplaudiment per ella. Tercera classificada juvenil amb aquesta cursa d'una milla. Segona classificada, l'Andrea Garcia, també de l'escola Pureza de Maria de Sant Cugat. Un fort aplaudiment. També és una de les escoles que més noies ha portat a participar i donem les gràcies no només a l'escola, també a l'Helena Margarit, que està aquí amb nosaltres i que ha fet possible, doncs, aquest suport des d'aquesta escola. Molt bé, i guanyadora, una corredora que es diu Sandra Àguila, que és del Montanyenc, i que ha estat alumna de moltes coses aquí a Valldoreix, entre elles algunes estades esportives i moltes altres ocasions hem comptat amb ella en aquesta cursa. Felicitats, Sandra.
Fort aplaudiment per les atletes juvenils. Abans de passar a la categoria Open femení. Recordem que aquesta categoria Open és una categoria per aquelles dones que per sobre de l'edat juvenil doncs volien participar d'una distància una miqueta més curta. Una corredora de Vall d'Oreix, també que ens acompanya en totes les edicions, i que és la Núria Capelles. Un fort aplaudiment per ella. Guanyadora de l'Open femení, l'Estrella Ribó. Fort aplaudiment per aquesta atleta, perquè jo us hem explicat la història, però que la vulguis arribar primera amb aquesta categoria i segona amb la següent. Així que un fort aplaudiment per ella, que sabem que té molta pressa, doncs és igual, la farem estar aquí amb nosaltres en temps que calgui. Felicitats, Estrella, i moltes felicitats a la Núria. Molt bé, un fort aplaudiment. Aquesta ha estat la cursa d'una milla. Anem per les 5 milles. Comencem pel premi per equips. A l'equip guanyador d'aquesta edició, ja sabeu que la normativa diu que com a mínim ha de tenir 3 corredores en competició. A l'equip que ha guanyat aquesta categoria és el Nou Barris. Sisplau, les 3 atletes que han format part d'aquesta categoria que pugin a recollir aquest premi cap a l'entitat. La Maria José, l'Antònia, la Montse. Atletes del Club Nou Barris de Barcelona, un fort aplaudiment per elles. Pel Nou Barris, un dels clubs més importants de Catalunya, òbviament, en som conscients, i és un luxe per nosaltres doncs, comptar en categories amb una cosa de les nostres infraestructures, de les nostres possibilitats, amb un club tan prestigiós dins del món de l'atletisme català com és aquest. Moltíssimes gràcies. Anem a començar pel sènior. Categoria sènior, guanyadora en categoria sènior de les 5 milles, l'atleta Clara Forradellas. Un fort aplaudiment per ella. Moltes felicitats a la Clara, la farem pujar al nostre pòdium. Dintre de la categoria sènior, nascudes del 72 al 87, la Clara ha estat la primera classificada. Queda't aquí amb nosaltres, Clara, anem a cridar les restes de categories. Dins el grup de veteranes 1, és a dir, del 71 al 60, ha guanyat l'Estrella Oller. Un fort aplaudiment per ella, perquè a més és una atleta també que ens segueix totes les edicions, que ve des de Cubelles i que avui ha matinat molt, perquè no hem pogut informar-la correctament de quina hora era la cursa i s'ha fet un fart de matinar. Un fort aplaudiment per ella. I dins de la categoria de veteranes 2, nascudes anteriors a 1959, és un plaer rebre a la Teresa Palacio. Fort aplaudiment per ella. Sense que marxin aquestes atletes, el nostre director de la cursa, en Joaquim Anton, farà ara sí entrega, lliurament del trofeu a la primera atleta resident a Vall d'Oreix en la cursa de 5 milles, que clar, jo us deia que tenia noms i cognoms, però clar, és que aquest any ha fet doblete. Es tracta de l'Esther Ramos, primera atleta de Vall d'Oreix. Dona el premi al director de la cursa, en Joaquim. Fort aplaudiment per ella. Thank you.
Un fort aplaudiment, sisplau, per aquestes corredores. Una foto de família per totes elles. Tan només ens queda per donar doncs, els premis de la General. Això? Un fort aplaudiment, moltíssimes gràcies a aquestes dones, a aquestes atletes que un any més estaven amb nosaltres, han vingut a córrer de tot arreu i a les que estem molt i molt agraïdes. Anem a donar els premis de la General. Les tres primeres posicions d'aquesta cursa de 5 milles. Representant el Sant Celoni, el Club Sant Celoni. És un plaer per nosaltres. És un plaer per nosaltres. Gràcies a tu. Rebre a l'Anna Álvarez, que com veieu no ve sola. Tercera classificada de la General, l'Anna Álvarez del Club Sant Celoni rebrà primer un obsequi per part de la Margarida Domènech, per part de la casa Stand Home, patrocinadora d'aquest esdeveniment esportiu. I el premi d'aquesta corredora donarà el director de la cursa també, en Joaquim Anton. Un fort aplaudiment per l'Anna Álvarez i família, per suposat. I moltíssimes felicitats per ella. Segona classificada. Ni més ni menys que l'Estrella Ribó de les Panteres Grogues. Un fort aplaudiment. És la que té més pressa i l'última que marxarà d'aquí. L'Estrella també rep un obsequi per part de la casa Stand Home, un lot de productes i el trofeu doncs el lliurarà la regidora d'Esports, la Mercedes Rojo. I ara sí, anem a rebre a la guanyadora de la quarta edició de les 5 milles. Guanyadora en totes les edicions del premi a la primera resident de Vall d'Oreix i una persona, òbviament, molt estimada per tots nosaltres. És un plaer, un autèntic plaer per mi presentar a l'Esther Ramos, del Blanc i Blau. Un fort aplaudiment a la guanyadora de l'edició 2007. Pues això. Fort aplaudiment, també rebrà l'obsequi de part de la casa Stand Home, un lot de material esportiu de Running Vallès per part d'en Joaquim i ara sí el premi que l'acredita com a campiona absoluta d'aquesta cursa de part de la nostra alcaldessa i presidenta Montserrat Oro. Un fort aplaudiment, senyores, al pòdium de la cursa 2007.